Què tal? Malcolm Balam, l'home dels ODS. Bona tarda. Estimat. Molt bones, Toni. Gràcies per tota la feina que s'ha estat fent durant aquests dies, home. Bueno, al final se fa el que se pot. De res, a disposar. Super ràpidament, vale? Crec que tinc uns 5 minutets, més o menys, si fa o no fa. 6. Vale. Doncs endavant amb una nova edició del concurs dels ODS. Oh my God! Sí! Pa-pa-pa-pa-ra! Molt bé! I què tal, com esteu? Benvinguts a un altre concurs dels ODS aquí a les 8 emissores del Camp de Tarragona, que ja us les coneixeu. La mecànica és senzilla, Toni, et faig una pregunta i tu pues, la contestes al final, no? És ser un concurs de pregunta i resposta, doncs pues, és el que hi ha. Comencem amb la primera... El premi és participar en aquest concurs. Gràcies, sempre m'ha agradat. Bé, que és igual. Som-hi. Com es diu la plataforma... Primera pregunta, clar. Com es diu la plataforma que lluita per un servei de rodalies de qualitat? Opció A, dignitat als trens. Opció B, dignitat a les vies. Opció C, quanta dignitat. Quanta dignitat és... Crec que és l'últim espectacle del Moji. Sí. És el títol de l'últim espectacle del Moji. I crec que Anna Plaça ha parlat moltes vegades amb dignitat a les vies. Resposta correcta! Yeah! Bravo, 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 bravo. Sí, senyor. Molt bé. Anem amb la següent pregunta. On es va fer l'últim G20? Opció A, a Brasil. Opció B, a Estocolm. Opció C, a la Nou de Gaià, aquí al costat. El de Bakú no era. El de Bakú era una altra reunió, no? Sí. Per què no? Em sembla que el Bakú era el G7 o el G8 o... i el G20. Mira, et diré, perquè vaig veure a gent en fa... a Brasil. Resposta correcta! Bravo, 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 bravo. Sí, senyor. Muy bien. Però increïble. La Nou de Gaià hauria estat fantàstic, també. Quallar amb un fuet, espavileu! Espavileu! Tercera pregunta, atenció. Contra què es va fer la cadena humana d'aquest dissabte al camí entre la Rabassada i la Sabinosa? Palnudisme. Vaya qüestió de pelotes. Opció A, contra els patinets elèctrics. Seria molt bona, jo estaria allà a la cadena aquesta. Jo també, no el suporto. Jo també, bueno, no opció suporto. B, contra el nou camí de ronda. I opció C, contra el típic guiri que camina per allà i et pregunta si està a prop Barcelona. Tio, estàs a Tarragona, espavila. Ho tinc molt clar perquè la meva amiga Tricia va anar a participar en aquesta cadena contra el camí de ronda que en realitat vol ser un passeig marítim. Resposta correcta! Bravo, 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 bravo. Sí, senyor. Bravo, sí. Gràcies, Jordi, gràcies. Quarta pregunta, atenció. De què hi ha hagut una invasió al canal de Balaguer? Ostres. Opció A. Cloïsses... Opció A. Opció A. Cloïsses asiàtiques. Opció B. Musclos escandinaus. O opció C, gambes sueques. Aquí m'has enganxat, eh? Gambes sueques que té nom de grup punk, eh? Sí, sí. Però no clar, seria aquesta. T'has rigut amb la primera. Diré la B. La B, segur? No, espera't. Que diré les cloïsses, perquè m'ha fet gràcia. Resposta correcta! Bravo, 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 bravo. Sí, senyor. Què ha passat? Una invasió de cloïsses? Cloïsses asiàtiques, però es veu ple. Ple. Les han hagut de treure a palades, eh? Sí. Ple de cloïsses. Es poden menjar? Es poden fer una rosseta amb elles o alguna cosa? O són... és una espècie invasora d'aquelles que només fa que tocar els nassos? Potser, si la cuina es té gust a noodle, no ho sé. Ara, i atenció, última pregunta. Vamos a por el pleno. Sí. Atenció, eh?
Quina és la comarca en la que hi ha hagut més naixements a Catalunya l'any 2023? El Baix Camp. Opció A, Tarragonès. Tarragonès. Opció B, Gironès. Opció C, Hobbiton. Mira, l'esperma, sempre diuen que l'esperma del Camp de Tarragona és el més pobre, trist i feixuc. I diuen, sí, no. Busca, esperma Tarragona. No busqueu això. Perquè pots portar-te alguna sorpresa. Però... Sí. Hola, xat, estàs buscant... Busques esperma, Tarragona? Diré el Gironès. Resposta correcta! Bravo. Sí, senyor. Em va dir, Valo, doncs, Toni, has guanyat aquest concurs tan fet a mi. Pau, de veritat, després d'una setmana xunga, després d'una setmana on tinc el cos destrossat per estar sentat en les còmodes cadires de les sales d'espera dels hospitals, s'agraeix aquests minutets de distensió i de diversió, i a més d'ODS, és que sempre va sempre molt bé. El seu Pau servei, Balan, com sempre. El seu servei. Els teus peus, com sempre, guapo. Una abraçada fins a Altafulla Ràdio. Igualment, una abraçada. Adéu. Gràcies, Pau.